Bon dia, benvinguts, estimats deixebles, a la primera classe de retòrica baussaniana. Aquesta és una matèria que avui dia atorga molts crèdits, però que ben aviat passarà a l'oblit, convertint-se en la categoria d'anècdota. Bé, tema del dia. Avui parlarem de la demagògia. La demagògia produeix un embarbussament simptomàtic del qual només els més grans, els genis cum laude, en poden sortir airosos. Vejam-ho. Sabemos qué es lo que hay que hacer y lo vamos a hacer. Y por eso hacemos lo que hemos dicho que íbamos a hacer. Y por eso seguiremos haciendo aquello que nos toca hacer, a pesar de que alguno no se crea que vamos a hacer los que hemos dicho que íbamos a hacer. Majestatis pontifical urbi et orbi. No pens fer aquesta declaració, seria parlar per parlar. Per no dir res, vaja. Els italians tenen un terme per definir aquest fet. Li diuen chiacchierare. I els formenterencs utilitzen un altre modisme lingüístic que vendria a ser com cloquejar. Amén. Sí, vostè no se confongui. Digui. Exacte. Això és una gallina. I d'on ve la gallina? La gallina ve d'un ou. I després de l'ou ve el pollet. Aquí el tenim. Ai, mira. Que mono, no te'n vagis. Ai, els nins de Balears.